Anaxàgores va néixer a Clasòmenes, una ciutat de la Jònia, però es va traslladar a Atenes i hi va viure la major part de la seva vida. Allà va exercir de professor i, segons sembla, va ensenyar a diferents personatges destacats, entre aquests, Pèricles. Junt amb altres pensadors grecs, Anaxàgores ha estat considerat un filòsof pluralista, perquè va postular que l'essència de la realitat estava formada per una pluralitat d'elements. Va acceptar les tesis d'Heràclit sobre l'existència del canvi en el món i la impossibilitat del no ésser i del buit de Parmènides. Des d'un punt de vista global universal, res no neix ni pareix, sinó que hi ha barreja i separació de les coses que existeixen. Així, el naixement i la mort són, en realitat, mescla i disgregació. Per explicar la diversitat i la pluralitat, com a Empèdocles, Anaxàgores creia en l'existència de diferents principis o elements. Però, a diferència d'aquest, la varietat no es podia limitar a 4. Com pot ser que, si nosaltres mengem verdures, pa, etc., aquestes passin a formar part de nosaltres, de la nostra carn? Perquè en tot hi ha de tot. Si els aliments que mengem passen a formar part de la nostra carn, és perquè contenen també elements de carn. Anaxàgores va anomenar aquests elements llavors, i segons ell, hi ha tants elements diferents com qualitats existents. De fet, no hi ha un número limitat de llavors, són innumerables, infinites. Aquestes llavors són eternes, com l'ésser de Parmènides. Són diminutes i les podem dividir tant com vulguem, que per més que les dividim, les seves parts conserven les seves propietats. Amb això s'oposava a Zenó, ja que considerava que no hi havia cap límit en la divisió de la matèria extensa. I per aquesta mateixa característica, Aristòtil, posteriorment, les va anomenar homohomeries, que ve de homoios, que en grec significa semblant, perquè les partícules resultants de cada divisió són semblants. Anaxàgores també ens explica que el món, la naturalesa i l'univers són el resultat de l'acció del nous. El nous és un principi intel·ligent que va intervenir en el caos originari per organitzar les mescles i disgregacions de les llavors i formar un cosmos, un ordre. No queda clar si el nous està format de llavors o és un principi completament immaterial, però el que sí que sabem és que, segons Anaxàgores, el nous és conscient i intel·ligent. És homogeni, està aïllat, separat de les coses i es troba vinculat al món viu. L'existència del nous explica per què els agregats de partícules es van formar de manera ordenada i no a l'atzar. El nous va actuar sobre el caos, movent tota la massa inicial composta per les llavors amb un moviment en forma de remolí. Un cop entrada en acció, la rotació va generar la separació dels elements. El calent es va separar del fred, el sec de l'humit, el brillant del fosc, etc. D'aquest gest va sortir l'univers, que és fruit de la rotació i la separació. Els estels són roques despreses de la Terra i són incandescents a causa de la seva velocitat. La Lluna també és com la Terra, però més calenta, i reflecteix la llum del Sol. En paraules d'Anaxàgores, el Sol presta la seva lluentor a la Lluna. A causa d'afirmacions com aquesta, Anaxàgores va ser acusat i condemnat per impietat i va haver d'exiliar-se d'Atenes. I amb això hem acabat l'esquema del pensament d'Anaxàgores.